Benvinguts al Centre del Carmen de Cultura Contemporània. Estem ací, el Circ Gran Fele, i hem muntat una escola de circ. Tenim un Dublín enxambotant, fent malabars, acrobàcies, fill d'aram, trapeci i moltes acrobàcies de tot tipus. També tenen el Pulgar Circ, un circ xicotet, on les històries són xicotetes. I la dona sense cap, un misteri de la barraca dels fenòmens, i el gabinet de curiositat del circ, on hi ha coses que espantarien a qualsevol. I tot així en el Centre del Carmen de Cultura Contemporània, que estan fent un treball... Passem llista. I el que no vinga? Ja veurem.